Avui què fem? Avui farem portobello farcit amb falsa carbonara al cava. Què hi posem? Portobello, formatge d'Almassora que ens va portar l'Eva Escuriola, que és d'ovella, emmental, patata bonalissa, una cansalada curada amb pebre, ceba de figueres, all, sal, pebre, orenga, nata de cuinar i cava. Vale, ara tallem la ceba amb ronar ben petitona perquè la podem apotxar. Després el que farem també és xafar l'all i també posar la potxada. A mi m'agrada posar sempre primer l'all, que no pas la ceba, queda més bé, vale? Amb les capes de fora. Vale, ja tenim la ceba picada, posem l'all. Ja tinc la paella i posem una mica d'oli. I l'all, si teniu aquesta eina, això va fantàstic, perquè no cal ni pelar-lo. Poses l'all dins sencer, vale? I ja el tenim trinxat. I llavors, coi, te veus, surt la pell sola. No has de fer res, cap força. Estupendo, ni pelar-lo. Això, la que comenci a tirar una mica, posem una mica al foc. I sempre vigilar que no es cremi. Ara posem la ceba de seguida. Veu que ja comença a saltar, doncs hi afegirem la ceba. La ceba és important que es vagi potxant tranquil·lament. I posem un polsim de sal, perquè suï, i la tapem, i ja anirà fent. Per un altre cantó posem les patates Monalisa, hem triat unes Monalisa, a coure, perquè serà l'acompanyament del portobello. Primer les bullirem, uns 15 minuts aproximadament, llavors les traurem, les xafarem i les posem al forn, i el que buscarem serà que quedin ben cruixents de fora. Les patates, sempre la patata, tot el que surt de sota terra ha de començar amb aigua freda i tot el que surt de la terra en amunt, aigua calenta. Per tant, aquí tenim aigua freda i el fem posar a tope, ja anirà bullint. També hi posem una mica de sal. Ara prepararem els xampinyons. Els hi traiem el cul, bueno, el que és la tija. I el que farem és posar-los al forn uns 20 minuts aproximadament amb una bandeja, només amb sal i oli i una mica de pebre. Això és perquè es vagin coent una mica. Aquests estan bastant nets, no tenen terra, si no el seu seria agafar un paper de cuina una mica humit i netejar-los. Però vaja, aquests estan bé. En principi, cap problema. Epa, aquest ja s'ha tancat, veus? Aquest ja no el podem fer servir. Llavors, el que farem és, amb una bandeja per anar al forn, hi posarem un raig d'oli, sal, pebre, i això ho escamparem una mica. Això és perquè no s'enganxin del cul. Així és relativament fàcil. Ara posarem els xampinyons dins la bandeja. Jo sempre poso els petits als cantos i els que són més grans al mig.
els hi costa. Al mig sempre es couen una mica més bé. Això ja veureu que reduirà una mica. Ara, simplement una mica d'oli. Sal. Si no, el portobello, bueno, igual que el xampinyón, és molt soso. Doncs clar, li hem de donar una mica de gust i una mica de pebre. Vale. Això ja tenim el forn preescalfat a 200 graus. El posarem uns 20 minuts, aproximadament. Ara que la ceba ja es va escalfant, l'obrim, la remenem una mica i ara baixarem el foc, perquè no se'ns cremi. Però encara estarà ben bé mitja hora llarga. Tallarem la tija del portobello perquè l'afegirem al farcit, no? Això és una mica entretingut, però bueno, en principi. Hem de mirar de fer-ho. Després deixarà aigua això. I quedarà molt reduït. Hem d'intentar que la brasa sigui consistent per poder el farcir. Si és massa líquida llavors no podríem farcir. La cansalada curada a mi m'agrada d'una peça perquè així fas la mida que tu vols. I és molt gustosa. La tallem relativament petita. Perquè llavors es pugui farcir bé també. Si fem els trossos massa grossos no es pot farcir bé. Important tenir eines bones, Ja veieu que això talla i s'ha d'anar al tanto. No hi posis el dit? No, falsa carbonara, perquè la carbonara no es fa així, però perquè ens entenguéssim, una recepta de carbonara no porta nata, i porta ou, però aquí no n'hi posem d'ou, i en canvi posem nata, és ben diferent. Però és per donar-li un nom. Hem tingut aquests 15 minuts, veus, ara pita el rellotge, és que això va estupendo. I ja els traiem del forn. La gràcia és que es refredin una mica, perquè si no ara per manipular i encara estarem estona fent la brasa, doncs els deixarem reposar. Bé, ja hem tingut les patates uns 20 minuts. La gràcia és que puguis punxar però tingui una mica de resistència. Això, cada patata és diferent, per tant ho heu d'anar controlant una mica. El que farem ara és posar-ho a la bandeja i, ja veureu què fem, però en principi la idea és xafar-les, posar-les al forn i intentar que quedin ben cruixents. Un cop les hem tret, les hem escorregut, el que fem és xafar-les amb un xafador una mica i a amanir-les posem sal, oli i pebre i ja està, intentarem que quedi ben cruixent. Molt bé. Ara, veieu que la tenim una mica enrossida, no patiu, no es crema això. Ara posem una mica d'aigua calenta i això ara repetirà i quedarà caramelitzat, vull dir, no hi ha cap problema. Veus com canvia ja? Això ho deixem així i tornem a tapar. Aquest punt que ja la tenim caramelitzada, pujarem al foc i el que afegirem és la cansalada fumada.
intentarem que quedi un punt cruixent abans de no posar-hi el peu del xampinyó a la tija. Vale? Això ho deixem una mica. I aquí, mentrestant, que tenim les patates al forn, doncs les remenarem una mica. Perquè la idea és que quedi ben cruixent de tot arreu. La remenem una mica. Veieu que ja va quedant torradeta? Doncs és una mica el que busquem, que quedi torradeta. Molt bé. Al punt que ja el tenim una mica cruixent i afegim la tija del xampinyó. I també deixem que deixi anar l'aigua. Estupendo. En aquest punt que ja tenim el xampinyó cuit, hi afegirem el cava. Que redueix, pugem el foc i el que farem és que redueixi una mica. Ara si poguéssiu sentir l'olor, això ja és una passada. L'alcohol i el cava ja no vineja i afegirem la nata. I el que farem ara és també reduir-la una mica perquè el que volem és que tingui una certa consistència. Llavors, ara hi tirem l'orenga, bé d'orenga, i esperem. Posem una mica de pebre i una mica de sal. I això el que us he dit, que redueixi i agafi una mica de cos, de consistència, perquè el puguem farcir fàcilment. Espero que es refredi també, perquè si no us cremareu. Seria important. Doncs res, 5 minuts i farcim el portobello. Ara agafarem una mica de formatge per ratllar-lo allà amb la bresa. Ratllem una mica de mental. I una mica del formatge de l'Eva Escoriola de Castelló, que redueixi i es desfaci una mica també. I ara els anem farcint. Ara hi posem una mica de formatge a sobre per gratinar, una mica de mental, i després hi posem aquell de l'Eva també, una mica. Bé de formatge, que n'hi hagi, perquè gratini bé. No us preocupeu, perquè si queda una mica de formatge al voltant, això queda cruixent i molt xulo. Hi posem una mica d'aquest de l'Eva de Castelló, d'ovella, d'Almassora. Grans formatges aquí també. Ara ja tenim la patata a punt. Ja ha quedat, mireu que ha quedat ben torradeta, ben xula. La traiem i aprofitem i posem el xampinyó a gratinar. 5 minutets o fins que el tinguem ben torrat. Bolet per decorar, ben finet.
Vale, ja el tindríem gratinat i ara anirem a emplatar. No té mala pinta, això. El primer, bueno, posem un molla. I posem una mica d'alçada. Veieu que hi ha trossos cruixents, és xulo. Vale, i ara hi posem 3 o 4 xampinyons. Vale. Decorem amb una mica de cibulet. Llavors tenim una maionesa casolana feta amb oli de tòfona i posem uns punts. I per acabar, doncs, decorem amb una mica més de cibulet. Doncs ja ho tindríem. Portobelos farcits de farsa carbonara al cava. I com sempre, un cop el plat el tenim acabat, doncs una copeta de cava, en aquest cas agafa. Això és collita 2022, que ara està espectacular. Bueno. Això ja ho vam fer fa 3 anyets. Llavors ja no us ensenyem. Ah, exacte. Doncs, salut i cava.